Cipo és una cooperativa amb més de 40 anys d'història, regida especialment per dos dels principis bàsics de tota cooperativa: el d'educar, formar i informar els seus socis i treballadors i l'opinió pública, i el d'aconseguir el desenvolupament de la seva comunitat. Cipo, a Sabadell, és un centre d'inserció sociolaboral de persones amb discapacitat intel·lectual. Cipo és una cooperativa que ja té 42 anys i és una cooperativa que va sortir d'una necessitat. Els pares que tenien fills amb discapacitat, doncs ja als anys 60 tenien unes problemàtiques que la societat de llavors no donava resposta. I tenien problemes des de l'escola, des de com trobar feina per a aquestes persones quan poguessin arribar al món laboral, i l'any 1968 es va crear la cooperativa. A partir de llavors es van anar adaptant a les necessitats de l'època i sobretot de trobar feina per a aquestes persones en funció de les activitats que es podien desenvolupar en aquella època. Les famílies que es van veure la necessitat de crear una empresa per donar sortida a trobar-li feina als seus fills de l'època, doncs la forma més adequada, més participativa i que això tingués futur va ser que realment la forma jurídica més adequada era la cooperativa. La transparència, la integració, treballant amb valors com la millora contínua, doncs són valors que realment aquesta cooperativa té molt presents i tot el nostre personal ho té molt integrat en el seu dia a dia. La missió d'aquesta cooperativa és la integració sociolaboral de persones amb dificultats d'inserció al món del treball, principalment de discapacitats psíquics, per mitjà d'un treball i una ocupació terapèutica adaptats al perfil i a les necessitats de cada persona. El 75% dels treballadors d'aquesta cooperativa són persones amb discapacitat. Els tutors legals dels treballadors de la cooperativa o els treballadors mateixos en són socis. L'activitat laboral de Cipo es porta a terme mitjançant un centre especial de treball que es composa d'un servei de medi natural i jardineria, serveis generals com neteja o servei de bugaderia i un taller de manipulats. Cipo també gestiona un centre ocupacional a través del qual vol donar resposta a les necessitats de les persones adultes amb discapacitat psíquica a partir d'una activitat ocupacional i terapèutica, per aconseguir el més alt grau d'autonomia, normalització i participació d'aquestes persones en el seu entorn. Aquest servei està adreçat específicament a potenciar i conservar les capacitats laborals per tal que els usuaris puguin integrar-se a l'activitat laboral quan les circumstàncies ho permetin. Cipo és centre col·laborador del Servei d'Ocupació de Catalunya per a la impartició de cursos de formació ocupacional adreçats a persones amb discapacitat psíquica i no ocupades demandants d'ocupació. Des de fa anys, el curs que s'imparteix anualment a Cipo és el d'operari de vivers i jardins, amb l'objectiu de proporcionar a l'alumnat l'oportunitat d'adquirir els coneixements i habilitats d'aquest perfil professional, per tal d'aconseguir la seva inserció sociolaboral, sigui en un centre especial de treball o dins l'empresa ordinària. Una de les nostres missions realment també importants és que el personal que ens incorpora a treballar aquí a Cipo pugui disposar de la formació adequada. I ja fa anys Cipo va començar a treballar o a donar un curs de formació ocupacional de jardineria i vivers. Actualment estem fent aquest curs i cada any ho venim fent ja des de, com he comentat, de fa uns anys, i hi ha 10 persones. La idea és que quan aquestes persones puguin acabar aquest curs puguin treballar una part a Cipo i altres en empreses de jardineria, diguem, entre cometes, ordinàries. Aquestes empreses que fins fa uns anys contractaven una part important del personal que feia aquesta formació, actualment costa molt més realment que puguin contractar el nostre personal que ha fet aquesta formació. Nosaltres intentem també, en funció de necessitats, incorporar unes persones, ja siguin 3, 4, normalment en cada curs, a treballar amb nosaltres. Però sí que és veritat que aquesta crisi que ens afecta ha fet que la facturació baixi també per nosaltres
i la situació d'incorporar persones doncs, sigui més complicada, no? Però ho intentem fer cada any. La crisi afecta també aquesta cooperativa, que ha vist com s'han reduït en els darrers mesos el número d'encàrrecs d'empreses a les que Cipo presta els seus serveis. Però no han acomiadat cap treballador ni pensen fer-ho, doncs Cipo és, per damunt de tot, una empresa social. Nosaltres sí que és veritat que ens hem anat adaptant a com evolucionar o com està evolucionant aquesta crisi que ens afecta, però també és veritat que el personal que tenim l'hem pogut mantenir i sí que cap persona amb discapacitat ha sigut acomiadat de Cipo. Això significa que d'alguna forma aquesta forma d'encarar la crisi en empreses socials com és la nostra s'encara d'una forma millor i respectant més les necessitats dels nostres treballadors. Cipo utilitza nombrosos mecanismes per donar-se a conèixer i aconseguir la implicació dels diversos agents socials de Sabadell, la seva àrea d'actuació. Cipo està també dintre de la societat de la informació, de les TIC, i això significa que també estem utilitzant ara des d'una pàgina web en el que d'alguna forma informem de tot el que fa Cipo, a un blog en el que expliquem també el dia a dia, tenim també una revista trimestral en el que també donem fe de lo que anem fent, i properament entrarem també al Facebook i Twitter per poder estar més a prop de tota la gent que ens segueix i que volem que continuï amb nosaltres. La innovació com a valor de la cooperativa és la seva principal estratègia d'èxit. Cipo, com qualsevol altra empresa, ens plantegem el futur amb molta il·lusió i això significa que dintre dels valors nostres també està la innovació. Actualment, com una mica seguir la guia de lo que volem fer, estem treballant un plan estratègic que ja tenim molt avançat i que presentarem ara en el primer trimestre de l'any vinent, en el que d'alguna forma volem continuar donant més serveis al personal que tenim dintre de Cipo, poder tenir noves activitats que puguin tenir èxit i molt lligades als serveis, o sigui, realment el tema jardineria, medi natural, encara té molt futur per nosaltres i volem ser cada vegada millor. I altres activitats que d'alguna forma ara està immers el sector i que significarà que tindrem que treballar perquè creiem que és un bon nicho de mercat per a empreses com la nostra.